Llei de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge ha exigit als partits amb representació al nou Parlament que aprovin un nou text que garanteixi aquest dret fonamental. Ho fan després que el Tribunal Constitucional hagi tombat l'ampliació de la llei que obligava els grans tenidors a oferir un lloguer social a les famílies vulnerables que no poden pagar abans de tirar endavant el desnonament. En volem parlar tot seguit amb Lucía Delgado, que és portaveu d'aquest grup promotor d'aquesta llei per garantir el dret a l'habitatge, que és la 24-2015. Senyora Delgado, molt bon dia. Bon dia. La intenció és exigir als partits polítics que conformen aquest nou Parlament que aprovin amb urgència una nova llei que garanteixi, d'una vegada, el dret a un habitatge digne a Catalunya, no? Sí, concretament el que estem exigint, no, amb aquesta carta pública és justament restituir els articles que van ser anul·lats pel Tribunal Constitucional del Decret 17/2019. Perquè tothom ens entengui, no, amb aquesta ampliació d'aquesta llei que comentàveu, el que vam guanyar és que aquelles famílies que se li estava acabant els lloguers socials, que en el seu dia van aconseguir amb les entitats financeres, doncs es quedaven desprotegides, i amb aquesta ampliació obligàvem els bancs a que, si la situació de les famílies no havia canviat, a fer aquests lloguers, aquests contractes de lloguers socials. També obligàvem a fer aquests contractes de lloguers socials en els casos d'extinció de contractes, també famílies vulnerables. Uh-huh. I també vam aconseguir que aquelles famílies que no van tenir cap solució que ocupar uns habitatges de bancs i fons voltors, com deia, però amb unes casuístiques molt, molt concretes i acotades, doncs també que fessin aquests lloguers socials. Doncs això ho hem perdut i és el que volem recuperar. I ho volem recuperar no perquè sí, sinó perquè justament són famílies que estan en risc de perdre la seva casa, és a dir, en risc de desnonament. Ja tenim 3.500 famílies que es queden, doncs, penjades per aquesta sentència, i moltes més, no? Creiem que no podem consentir que aquestes famílies vagin al carrer. Quan tenen previst reunir-se amb els grups parlamentaris? Doncs la ronda de partits va començar ahir mateix, ja veus que anem per feina, i la idea és que acabi la setmana vinent i el divendres que ve fer públic els compromisos, si estan, i veure com ens talla un cop que, a mitjans de març, no? Un cop que el Parlament estigui constituït, presentar el projecte de llei i, en la mesura del possible, doncs, al final, al maig, no? Doncs, intentar tenir aquesta llei. Són unes dates que nosaltres ens hem marcat, però evidentment veurem si és possible fer-ho amb els grups polítics i els tempos que es manegen en el Parlament, no? Però per nosaltres és prioritari que abans que s'acabi l'estat d'alarma, que és el 9 de maig, que és quan preveiem aquesta allau de desnonaments, les famílies estiguin protegides. Molt bé, doncs a l'espera que hi hagi voluntat política, a veure què acaba succeint la propera setmana, n'estarem pendents. I li agraïm a la Lucía Delgado, portaveu del grup promotor d'aquesta llei per garantir el dret a l'habitatge, que ens hagi atès. Que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Una abraçada.